Quan tenia 12 anys em van violar i l'estat andorrà em va obligar a tenir la criatura. Dic, però ja m'he vist ara de poder avortar. Em van dir que no, perquè Andorra està penalitzat. I per tant, hagués anat la meva filla a presó i jo amb ella. Fora d'Andorra hi ha molta gent que no ho sap. Tu pares a plantejar i és que no ho diries que algo així és il·legal, que vas a la presó, que no és qualsevol cosa, no és una multa, no... Que t'hagis de marxar d'Andorra perquè t'ajudin, és, bueno, és molt greu, per mi és molt greu. Amb 15 anys, avortar una nena i resulta que sóc una delinqüent. Estic sentint la paraula homicidi i és de, en sèrio? O sigui, és que és al·lucinant. Això no és un homicidi, és impossible. És impossible, és el teu cos. Vull dir, què t'ha de dir un bisbe? Què t'ha de dir un polític? No m'ho creure, el meu país realment em fa vergonya. Vosaltres veniu a Andorra, us hem creat un escenari preciós de llum i de color perquè us gasteu els vostres diners, i això és el que feu. Vosaltres, les catalanes i els catalans, veniu aquí a Andorra a comprar perfums i nosaltres anem a Catalunya a comprar drets. Quan baixem a avortar, és aquest el dret que comprem i sou la nostra Londres. No vull anar a bar a avortar! No vull anar! Andorra, si et violen, no podem avortar. Si tens 12 anys i et violen i els teus pares no tenen diners per portar-te a Barcelona a avortar, t'obliguen a parir. Tenim un alt índex de maternitat adolescent. Si tens un feto que no té ni cervell ni cor, el que et diu el país és que el tinguis i ja l'enterraràs, o que marxis a Barcelona i et paguis l'avortament. Les dones cauen desmaiades. Allò és traumàtic. Aquest és el problema de la penalització de l'avortament, que hi ha un patiment humà, que hi ha una vulneració de drets, que hi ha tot un seguit de coses que les dones no podem gestionar perquè l'Estat ens viola, ens violenta estructuralment, i aquest és el problema. Doncs em van violar amb 12 anys i em vaig quedar embarassada. I no sabia què fer. I l'Estat d'Andorra em va obligar a parir. Quan em van violar, jo vaig anar al jutge i aquest home em va dir que no el podia denunciar i tal, perquè a aquest noi li quedava poc per fer 18 anys i li destrossaria la vida, que no era just. Però jo què? Si jo hagués marxat a Catalunya a avortar, a ma mare l'haguessin ficat a la presó. Perquè ella m'ha acompanyat a avortar, i això és un delicte a Andorra. Doncs la meva filla, quan em va vindre i em va dir, diu, mama, mira, m'han violat i crec
que estic embarassada. Jo ho poso en mans del coneixement, evidentment, serveis socials, dic home, dic, perquè jo crec que se li hauria de fer alguna prova, se li hauria de fer... Aquesta nena ha sigut violada, se li hauria de... Bueno, si és violada ja se li veurà la panxa. Em van contestar que aquest bebè tenia que vindre al món perquè Andorra està penalitzat. Així de dur. Em van començar a drogar, saps? Em van començar a portar psicòlegs i a psiquiatres i tal, i no sé què. I em van començar a donar molta medicació. Llavors, jo ja va arribar un moment en què ja no estava. Jo no volia aquest nen perquè... És que... No per res, sinó perquè és que m'havien violat. M'havien violat. Jo no tenia per què tenir-lo si jo no volia, saps? Llavors, tenia que aguantar 9 mesos d'embaràs. Tenia que parir. I a sobre, trobar-me'l per Andorra. A mi em fan sentir com si fos mala mare, mala persona, perquè jo no el vull. Em sap greu dir-ho, però jo l'he odiat. Jo l'he odiat perquè és que no és algo que jo hagi volgut. Me l'han ficat, m'han dit, vinga, ara t'apanyes. El fet d'avortar no és una decisió tampoc ni fàcil ni que ningú pren a la lleugera. Per tant, entenem que, a més, li afegeixes a l'agravant de que la dona que agafa aquesta decisió automàticament és una criminal en aquest país, no? Vull dir, no deixa de ser la que agafa la decisió se'n va, és una clandestina. Vagi on vagi, no? Si tenim 140 dones, com a mínim, que són les dades que ens donen des dels hospitals públics de Catalunya, que van avortar cada any a Catalunya, però no sabem les que van a França, no sabem les que puguin anar a clíniques privades o a altres llocs, no? Això és un problema sanitari i és un problema sanitari nostre. Criminalitzar l'avortament d'aquesta manera, penalitzar-lo tal com està, comporta que moltes dones es pensin que estan cometent un crim, no? Per tant, vull dir, no ho volen explicar, no volen demanar consell, no volen demanar informació, no? Perquè es pensa que la policia estarà fora esperant-les després d'explicar-li al metge, no? I bon, si tu no li dones la informació, que ets el professional de la salut, qui li dona? El tema de les seqüeles físiques que hi pot haver, no? Amb un avortament mal fet, o fet a destemps, o fet no amb les millors condicions... Està clar, a tots els països on l'avortament és il·legal hi han dades, no? dels avortaments clandestins, de la gent que ha fet un avortament fora d'un circuit establert i que acaba consultant per un problema de salut greu, i això és sobre la part física, però a nivell psicològic, el simple fet de que aquest acte estigui fora de la llei ja està afegint, ja t'està estigmatitzant, no? I és més per aquest tema, no? per la criminalització que no... Tot l'escurantisme que hi ha al voltant del tema, no? És a dir, tota la por que hi ha al voltant del tema. Pues tinc que marxar d'Andorra per poder avortar. En veritat, jo ho explicaria sense tenir que amagar-me ni res, però aquí Andorra és... Si ho digués, em podrien caure entre 3 mesos i 3 anys de presó. Llavors no es pot dir ni als metges, tens que dir que és un avort natural per tapar una mica. Jo des d'un principi no vaig anar amb un ginecòleg aquí a Andorra perquè ja em feia por. Tu arribes amb una consulta i li expliques la teva situació i a lo millor ella mateixa et pot dir escolta, que estàs fent algo il·legal i truco a la policia. Llavors, no sé si explicar-ho o no explicar-ho, millor me'n vaig a Espanya a explicar-ho, perquè si no, a lo millor aquí em condemnen. És que jo penso que s'hauria de votar per canviar la Constitució. Perquè no pot ser que estigui prohibit, que tinguis que anar a la presó per algo que pot passar a qualsevol persona, que pots tenir un accident o que se't trenqui el condó. Si se't trenca el condó, què fas? També estàs fent algo il·legal.
no penso que estigui fent tampoc... No he matat a ningú. No ho sé, és que em sembla molt fort. I aquí jo crec que tenim un gran problema. Jo, com a professional de la salut, doncs em plantejo com ajudar o com protegir la salut sexual i reproductiva d'una pacient que se'm presenti i que vulgui avortar i sense transgredir el codi penal, no? Perquè jo crec que, bueno, ja parlant de la Constitució, doncs, defensa la vida. La defensa de la vida és la primera vida que s'ha de defensar, la d'aquesta dona. Per tant, no crec que estiguem transgredint ninguna llei, menys la Constitució, en aquest cas, no sé. Pels metges hi ha un risc, sí. No sabem exactament fins a quin punt podem informar, que col·laborem amb un delicte, de fet. Practicar un avortament, és clar, hi ha un risc molt elevat, de presó, de 5 anys d'inhabilitació. Però si es mira bé la Constitució, és la vida d'una persona. La pregunta és a partir de quan comença una persona. Hi ha la concepció. La concepció, potencialment, és una persona que comença, però encara no hi ha cap consciència, no hi ha cap cervell, no hi ha res, científicament, no hi ha res que faciliti que és una persona. Té un potencial, és una persona virtual, eventualment, però encara no és una persona. Després hi ha la visió teològica que diu d'altres coses, es pot parlar d'un ànima o d'una altra cosa. Això no té res de científic. La vida comença des de la concepció. És a dir, l'embrió és vida, perquè la vida és evolutiva. Evidentment, aquí hi ha un debat a nivell també de, diguéssim, de la comunitat científica, però la realitat és que jo, des del punt de vista moral, jo considero perfectament que la vida, des del moment de la concepció, és vida. L'avortament consentit i no consentit està penalitzat. És la llei que tenim i és una llei acorde amb la Constitució, perquè si no tinguéssim aquesta penalització, doncs no hi hauria una garantia del manteniment, diguéssim, del dret a la vida, no? Enfront d'aquesta situació, que el tema de l'avortament és un tema trist, és a dir, les persones que han patit un problema de una violació, una malformació, és un problema, diguem-ne, no? Però, aviam, doncs les solucions són no fer-ho en aquest país. Quan faig el viatge amb 15 anys per anar a avortar, jo aquest viatge el faig sola. Agafo un autobús d'Andorra fins a Barcelona i un altre cop mentint a l'escola, perquè aquell dia doncs, no anava a l'escola, mentint als meus pares, mentint a tothom. O sigui, estic sola. No hi ha ningú des d'Andorra que em pugui recolzar ni dir res. I la meva germana m'està esperant a Sants, a Barcelona, doncs, per acompanyar-me a fer aquest avortament. Estava morta de por. Encara en el cos sento aquella sensació, no? Aquella calor d'angoixa de dir, ostres, no sé què m'està passant, alguna cosa he fet malament, no sé què em faran, no sé què haig de fer, però bueno, amb el pas del temps va ser la meva germana que em va dir, ja ha passat, ja hem fet l'avort, no tornem a parlar mai més del tema. Jo tenia al cap de que era un secret i que hi havia alguna cosa que havia fet malament, perquè des del meu país, si jo parlava d'això, vull dir, és que me'n podia anar a la presó. Que fort que el meu país, que se suposa que m'ha de protegir, m'ha d'ajudar, no, tot al contrari, em fa sentir això, doncs que sóc una delinqüent, que me n'haig d'anar a fora, on no conec a ningú, tinc 15 anys, i a veure, que és que no he matat a ningú, no he fet mal a ningú, només vull decidir sobre el meu cos. Crec que el problema que tenim a Andorra és que tenim un copríncep que és bisbe. I és així. Aquesta dita que es diu que con la iglesia hemos topado, però és que, a veure, tot això, tota aquesta història dels coprínceps, estem parlant d'època medieval, del segle XII. Estem al segle XXI. L'article 8 de la Constitució, de la nostra Constitució, fa referència a la defensa
de la vida de les persones en totes les seves fases. El fet de que digui en totes les seves fases dona peu a diverses interpretacions i una d'elles és dir, per tant, com que són les diverses fases, el dret a l'avortament considerem que no hi ha de ser-hi per aquesta defensa, cosa que és una excusa i que la seva interpretació vista des d'aquest punt de vista no té base científica de cap mena. I així ho diu Nacions Unides i així ho diu el Consell d'Europa també. Jo crec que el tema és única i exclusivament. La societat andorrana estaria d'acord amb la despenalització. La gran majoria de la societat andorrana, val a dir-ho, la gran majoria de la societat andorrana estaria d'acord amb la despenalització de l'avortament a Andorra. El que passa que hi ha aquesta negativa a promulgar una suposada llei que despenalitzés l'avortament per part del copríncep episcopal. En la meva opinió personal, jo crec que el nostre copríncep episcopal tindria que fer més, potser, de copríncep episcopal i no tant de bisbe en aquesta qüestió. L'aprovació d'una llei sobre avortament comportaria el final del copríncipat. Vostè ha de dir les coses com són. I en aquella època els que participàvem d'aquella negociació n'eren plenament conscients. El redactat que vam obtindre, que va ser l'últim punt que es va acordar i que ens hi jugàvem el ser o no ser del copríncipat, i és la fórmula que vam adoptar, que la Constitució protegiria la vida amb tots els seus, amb totes les seves fases. D'una certa manera això garantia la tranquil·litat del copríncip episcopal i alhora no feria els pensaments més íntims del copríncep francès. Andorra té, evidentment, la seva sobirania rau amb el poble andorrà. Per tant, el poble andorrà decidiria al seu moment si vol o no vol coprínceps. Però una cosa segura, és a dir, s'obriria una caixa de trons. Una despenalització de l'avortament es podria interpretar com una ruptura d'aquell pacte que es fa l'any 93. Jo crec que això es pot dir així. Totes les constitucions, des de l'americana, des de la nord-americana, també l'espanyola, també l'andorrana, són fruit de la desconfiança. Andorra té dos caps d'estat, un d'ells és el bisbe d'Urgell i l'altre actualment és el president de la República Francesa, però el rol que han tingut històricament els coprínceps és els cels grans, grans de la independència d'Andorra. Els que són grans amb anys recordaran que hi va haver unes grans campanyes a la premsa espanyola que el rei d'Espanya, no l'actual, sinó el son pare, el Joan Carles I, doncs, volia ser copríncep d'Andorra, reivindicant successions i drets dels condes d'Urgell. Si Andorra no hagués tingut un copríncep episcopal, segurament Andorra hauria desaparegut. Hauria desaparegut com a territori i hauria desaparegut com a país i el que avui dia en diem hauria desaparegut com a estat. Si el Tratat dels Pirineus, o sigui, en aquells pactes, que avui dia històricament això ja està clar, entre Espanya i França, que diverses vegades hi va haver converses per permutar la Vall d'Aran cap a França, Andorra cap a Espanya. Andorra, el 93, vam fer la nostra Constitució, 1993, que va néixer violada. La Constitució es va poder dur a terme, es va poder llançar, perquè l'Església Catòlica ens va deixar, sí, Mai tocàvem els preceptes de la vida catòlica. Això vol dir, i a més ho posen explícitament, l'avortament i l'eutanàsia. El senyor Joan Enric Vives, copríncep episcopal d'Andorra, sempre, davant de qualsevol avança en drets humans a Andorra, sempre ha fet la mateixa amenaça. Si traieu la pena de mort del Codi Penal, marxaré. I es va desobeir, perquè era obvi que se l'havia de desobeir, i aquest home no va marxar. Va dir el mateix amb la Unió Civil de Persones del Mateix Sexe. Si ho legalitzeu, marxaré. I ara ho torna a dir. I se li fa cas. Per què se li fa cas? No ens anexarem ni a França ni a la monarquia espanyola, perquè tenim molts tractats internacionals ja fets, de comerç, d'estudis... No passarà. I si això passés, no poden jugar amb la nostra por. No poden fer constantment política de la por perquè no avancem en drets humans. Hem de tenir la valentia de dir no, prou, fins aquí, s'ha acabat. Ho podem assumir. La gent d'Andorra pot assumir que el coprincipat caigui. Jo crec que es pot assumir. La lluita, la lluita, la lluita. Visca, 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 la lluita feminista!
nosaltres ens va dir que som el verí que està matant l'arbre de la institució. Orgullosíssimes si aquest arbre està podrit i si aquest arbre ens treu tots els drets. Aquí a Andorra tenim un sistema polític únic al món. Sí, perquè... El dia que hi hagi república, aviam, qui respecta una república de 400 i algo quilòmetres quadrats i 35.000 habitants autòctons? Aviam, cal ser conscients que som una berrugueta nosaltres. I com que som conscients que som una berruga, cada vegada ens adaptem més a totes les lleis sobre la banca, les lleis sobre el tabac, mirem de molestar el mínim possible, perquè, aviam, nosaltres som conscients, ens va costar molt de tindre una Constitució. El fet de tindre una Constitució ens va permetre que ens consideressin com a país. I, aviam, estem aquí fent un problema per donar protagonisme amb quatre nenes frustrades que així se senten importants. Doncs perfecte. Però jo vull dir, per un tema d'aquestos, posar en perill l'independència del país, trobo que és bastant... No ho sé. No, és una falta de carinyo, no. Aquestes nenes, aviam, si volen manifestar i fer cassolades, que vagin a Barcelona, s'ho passaran pipa allà. Hi ha una llibertat per poder anar a França o poder anar a Espanya. Perquè això porta molts mal de caps, eh? No s'acaba amb un sol, eh? De fer els aborts aquí. I l'Andorra és petita. Però si a l'hospital no bastarien, perquè diu que en fan... No es pot fer aquí, Andorra, això. Però a nosaltres ja ens va bé tal com està, i al qui no li vagi bé és que, escolta, fas 20 quilòmetres amunt, estàs a França, 20 quilòmetres avall i estàs a Espanya. Que farà Espanya. Jo em vaig entrar per el test i vaig marxar directament a França. No vaig anar ni a veure la meva ginecòloga pròpia. No li vaig dir res per por. Justament, com sabia que era il·legal, dic per por que la noia em digui no, és que no pots. Estàs abandonat, et sents superabandonat. Tens el teu amic Google, tens el mòbil i Google per buscar-li apanyar-te. Penses, dius, ui, què em passarà? Com anirà la cosa, que tindré mal, no tindré mal, clar. Descobreixes el... I la tornada, clar, com ho vaig agafar amb pastilla, va ser molt impressionant, perquè sagnava molt. Clar, estava amb cotxe, però la comoditat era com tenir la regla, però el triplicat, el mal de panxa triplicat. I vull dir, el viatge no era gens agradable. Sobretot sabent que per venir de França són curves i curves i curves. Ui, em vaig fer un fart de plorar, però era normal. Mai havia plorat tant en ma vida. Quan vaig passar la duana, li vaig dir a ma germana, ja vull. 2 minuts i ja estem a casa, que és el que volia, arribar a casa, perquè estava fatal. Va ser passar la duana i dic, uf. Vaig obrir la finestra i vaig veure l'olor de la muntanya. I dic, ui, ja estic a casa ja, gràcies. No ho passes bé. Dic, millor ho passes a casa teva. No ho desitjo a ningú. Diré alguna miqueta feminista, però jo penso que la majoria dels polítics no saben el que viu la dona quan li passa això. O sigui que no tenen per què opinar. Ja està. Qui ho ha d'opinar és una dona i que ho hagi viscut. Qui no ho viu, que es calli. Si no sap, que no digui res. Que deixi la llibertat d'escollir. Jo penso que quan una persona avorta hi ha hagut un fracàs o hi ha hagut molts fracassos a la vida d'aquella persona. Hi ha moltes persones joves que moltes vegades pensen que la interrupció de l'embaràs és com un altre sistema de control de la natalitat. Jo penso que no. És un trauma evitable. I aquest tema de que aquí a Andorra no es pot, és il·legal, sí que és il·legal. És anticonstitucional, que és pitjor. Està prohibit per la Constitució. Però no, però... És que la gent avorta? És que sí? Doncs ja està. I penso que no són conscients de que aquest fet de fer-ho aquí pot fer caure el coprincipat. Jo estic convençuda que el coprincipat és una cosa que és molt antiga, és veritat, i que sembla arcaica, però és moderníssima. I crec que el coprincipat té uns avantatges que podrien ser d'utilitat per molts d'aquests conflictes que veiem a cada lloc. Palestina, potser, al seu moment, hi hagués ofert un coprincipat i hagués acceptat. Hi ha molts
punts en conflicte permanent, no vull dir-vos Catalunya, però en conflicte permanent, que el coprincipat podria ser una solució. Si féssim un referèndum, la gent votaria coprincipat. I si el votar a favor de l'avortament representés un canvi de sistema constitucional, doncs jo estic segur que la gent apostaria pel no. El poble és sobirà i si decideix canviar el sistema institucional, doncs és legítim fer-ho, però hauríem de tenir el plan B també, no? Què serem després? Una república? Serem una república a la búlgara? Serem reconeguts internacionalment? Com veuran els nostres veïns, Espanya i França, aquest canvi de sistema institucional? Ho respectaran? Que haguem de triar entre drets i sobirania és totalment fals. A la Constitució està inscrit que la sobirania és del poble i de ningú més, no? I que és el poble el qui ha de decidir i agafar les seves decisions. El poble, carregar-nos el país, jo crec que el que s'està demanant és que el país avanci i que sigui un país pels seus ciutadans. Què volem? Unes institucions que estan al servei del ciutadà o uns ciutadans que estan sotmesos amb unes institucions. El dilema és aquest. Por real que siguem una província espanyola? No ho crec, entre altres coses perquè després de la visita del copríncep francès va dir no sé quantes vegades que els coprínceps representaven el respecte a la independència del nostre país. També tenim ja una sortida que per promulgar una llei tan sols amb la signatura d'un dels coprínceps aquesta llei queda promulgada. Fem el que tenim que fer, és a dir, obtinguem una majoria absoluta. De fet, no ho dic jo, ho diu el nostre copríncep francès. Tirem endavant el projecte i veurem el que passa, no? En tant qu'homme et citoyen, j'ai toujours défendu le droit des femmes à disposer de leur corps. Mais je m'adresse à vous en tant que coprince, garant de l'indépendance de votre nation, qui est l'une des plus vieilles démocraties d'Europe. Qui serais-je pour dire à votre peuple ce qu'il est bon de faire? Il vous appartient, lors de vos élections, d'obtenir la majorité qui vous permettra de procéder aux évolutions auxquelles vous croyez. Emmanuel Macron est président de la République en France, mais il est aussi coprince d'Andorre. Et à ce titre-là, c'est vrai qu'on pourrait se dire qu'il pourrait y avoir les mêmes droits des femmes en Andorre qu'en France, et ce n'est pas le cas. On ne s'intéresse pas à ce pays que parce qu'ils nous vendent des produits moins chers, parce qu'effectivement, eux viennent chercher chez nous quelque chose qu'ils n'ont pas et qui est très important pour eux et qu'ils n'ont pas dans leur pays. Donc je pense que c'est effectivement à nous déjà de montrer qu'on a compris dans quelle situation ils étaient. Et c'est démentiel. C'est démentiel, cette façon de voir et de faire les choses. Tout ça pour dire on garde la maîtrise du corps des femmes. Et ça, je trouve ça révoltant. Je trouve ça révoltant. Que el Parlament andorrà modifiqui el Codi Penal, faci una llei de despenalització voluntària i que la firmi el copríncep francès i no la firmi el copríncep episcopal. Hi ha qui ho defensa, això. Però, és clar, fins i tot això, com que el problema és de figura de que al damunt de l'estat andorrà hi hagi un bisbe com a cap d'estat d'un país on l'avortament, almenys en la tradició teològica, per dir-ho així, canònica de l'Església fins als dies d'avui, es fa difícil. Teològicament, dogmàticament, es fa difícil. Cuidado. Aquí hi ha un pacte a l'origen, des de l'any 93, què farà l'Església? No què farà el bisbe d'Urgell. És a dir, què farà l'Església de Roma? És a dir, què farà l'Església catòlica quan Andorra, en un moment determinat, a partir de la sobirania legislativa que té, despenalitza l'avortament. En aquesta hipòtesi hem de tindre clar que si la figura del bisbe d'Urgell ja no pot continuar com a copríncep, nosaltres, andorrans, hauríem de tindre ja pensat quina és l'alternativa. Moi, je crois qu'il y a eu déjà la légalisation du divorce
Et à ce moment-là, je crois que le Vatican n'a trop rien dit. Voilà. Et donc, ça a pu se faire. Ça n'a été, je crois, validé que par le coprince français. Et ça a pu se faire. Moi, j'appellerais ça un peu du chantage, effectivement. Alors, je ne sais pas, c'est peut-être un mot fort et on risque de me le reprocher, hein, mais bah, ça fait très... Comment dire? Ça fait un peu un côté enfantin, quoi. Hein. Si tu ne fais pas ça, je vais me fâcher, je vais... Voilà. Et c'est pas... Ça ne fait pas très responsable, si vous voulez, de la part d'un chef de l'État, hein, puisqu'il est chef d'État d'Andorre. Moi, je crois que ce n'est pas un très gros risque pour l'Andorre et que peut-être il devrait tenter le coup. Voilà. Sí que és veritat que, com a raonador, costa d'acceptar que pugui haver-hi una falla dins del nostre sistema de protecció dels drets de l'home, és cert. Si la pregunta és si es respecten els drets humans i també els de les dones, la resposta és sí, amb un altíssim percentatge. Andorra és una societat avançada i està a nivell internacional de protecció dels drets humans, amb un alt grau de compliment. Hi ha, però, una sola excepció o un grup d'excepcions que tenen a veure amb els drets reproductius i, especialment, el tema de l'avortament. Andorra ha anat creixent com a país i també ha anat signant tractats internacionals de protecció dels drets de l'home i de la dona i per tant, que hi ha una sèrie d'obligacions, una sèrie de compromisos que s'han d'atendre. El debat és un dret o el coprincipat. El tema del aborto es muy importante. Andorra no tiene una legislación que lo permita. Nosotros proponemos un estándar mínimo al respecto. Que se legalice el aborto en unos casos que consideramos graves. Es decir, por ejemplo, el primer caso es cuando está en peligro la vida o la salud de la madre. El segundo es cuando hay una circunstancia, por ejemplo, de violación o de incesto y hay un embarazo. En tercer lugar, cuando hay una severa malformación fetal. Y por supuesto, en todos los otros casos, se despenaliza, es decir, que no vaya a la justicia una mujer que ha pretendido interrumpir su embarazo por algún tipo de angustia distinta que no sean estos tres casos. Cuando nosotros estamos a favor de la maternidad como elección para las mujeres, las mujeres debemos poder elegir cuándo queremos ser madres, ¿no? Y cuando hay una circunstancia tan grave como, por ejemplo, una violación y que eso termine en un embarazo, es como muy injusto para la mujer tener que llegar hasta el final, ¿no? Y aunque se diga luego que hay una adopción, no es lo mismo. A mí se me plantea una cuestión. Si l'article 8 protegeix el dret a la vida en totes les seves fases i la fase de concepció és una de les fases de la vida, aquesta llei de reproducció assistida és inconstitucional. És claríssim, però és que pensi una cosa, l'han votat tots els partits polítics. Està votada per unanimitat aquesta llei, una llei que és inconstitucional. S'ha fet aquí a Andorra una llei darrerament que és la llei de reproducció assistida, amb la qual s'estan parlant d'embrions i es desestimen alegrement els embrions suposats amb defectes o els embrions de les dones de més de 50 anys. Al meu poble això també és vida. Francament, jo he arribat a pensar, perquè quan parlem de lleis de matrimoni entre persones del mateix sexe o la llei de reproducció assistida, no és només un problema de dones. En canvi, quan parlem de l'avortament, només parlem de dones. Llavors, a mi sí que em fa pensar que com només afecta les dones, que és aquí la ratlla vermella, no?
Andorra está como en una etapa inicial, porque claro, yo veo el reflejo de cómo nosotras empezamos a luchar por este derecho y cómo estaba la sociedad en ese momento. Y a mí me sorprende mucho que en un país de Europa siga siendo criminalizado el aborto y en todas las situaciones, o sea, ni siquiera han empezado el camino. En este momento nos estamos enfrentando a un conservadurismo global. Sí, y el feminismo también tiene que ser global. Entonces es problema. Es súper importante seguir con estas redes, o sea, ahora estamos aquí, Portugal, Uruguay, Marruecos, Italia. Sobre todo. Pero en todos los países hay el sistema patriarcal. Y el sistema patriarcal está controlando nuestros cuerpos, sexualidad, etc. Mi consejo es que no bajen los brazos, que sigan luchando. En Portugal también fue muy difícil. También tenemos una iglesia católica y mucho conservadurismo y una derecha que no deja avanzar. Y bueno, fue un proceso, fue difícil, pero lo hemos conseguido. La religión es un gran problema, porque Marruecos... Y en Portugal el Estado es laico, y aún así la iglesia tiene poder. En Marruecos en Italia, supuestamente, pero tenemos el Vaticano. El abortamiento más progresivo. Els viatges que expliquen les companyes d'Andorra que han de fer les dones que volen interrompre l'embaràs a l'estat espanyol o a França, són les mateixes situacions de solitud i d'incertidumbre que tenien les catalanes o la resta de l'estat espanyol quan tenien que anar a Londres, que no sabien doncs, a quina clínica anaven, a què es trobarien i tot això. No? Sí, la gent en general es pensa que és un dret assolit a Catalunya i a l'estat espanyol i no és així perquè ni les menors de 16 i 17 anys poden fer-ho per lliure decisió, ni a partir de les 14 setmanes de gestació no es pot fer l'avortament si no tens un informe mèdic que així ho autoritzi, i més enllà de les 22 setmanes de gestació ja estem parlant que has de passar a través d'un comitè tribunal mèdic que és qui decidirà si podràs avortar o no. I a més, a tot això hem d'afegir que continua estant penalitzat. És a dir, que està dins el Codi Penal l'avortament. I aquest és un tema que no se'ns ha d'oblidar mai. Em vaig quedar embarassada i era un embaràs no desitjat, doncs perquè era molt jove i perquè la parella que jo tenia no em va deixar penjada i no em veia preparada ni capacitada doncs, per poder tirar endavant jo sola. Quan vaig anar a la ginecòloga, doncs li vaig dir que volia avortar i que em guiés a veure on tenia que anar i com ho tenia que fer i tal. I ella doncs, em va dir, doncs, tumba't aquí. I em vaig tombar allà i em va fer veure el feto i em deia si estava segura de lo que estava fent. I jo li vaig dir que sí, que ja ho tenia decidit i que només volia avortar. I doncs el que va fer va pujar el volum del batec del cor i tornava a dir-me si estava realment segura. I jo li vaig dir que sí, que no necessitava escoltar tot això perquè m'estava sentint malament. Em va donar el telèfon de la clínica abortiva perquè m'espavilés jo sola i sense dir-me res més. I no vaig tindre ajuda ni de cap metge, ni de la ginecòloga, ni de res. Ho vaig tindre que tragar jo tota sola. Qui arriba a la xarxa? Arriba a la xarxa totes aquelles dones totalment precaritzades, desesperades, que no tenen cap opció, amb casos completament dramàtics. Hi ha molt avortament clandestí i en som conscients. De fet, algun dels casos han arribat després d'un intent d'avortament suposadament tutelat per un doctor, però bueno, per mi els casos que han arribat, alguns d'ells, vamos, jo no era un metge. Allò era puto matasanos. O casos que la dona ha estat embarassada i, o sigui, ha perdut el fill. O sigui, ha perdut el fill, però ja han estat avançat. Sí. I han estat no sé quant temps deliberant
perquè clar, això també es considera un abort. Clar, amb el fill, amb el fill mort, a dins, mort. La panxa. Sí, és que és una completa aberració. És una vergonya. Només en el moment en què tu dones el peu de dir «soc de la xarxa», llavors la gent et comença a explicar borrades que han fet quan s'ha quedat embarassat X o tal, o no sé què, i els han portat a no sé on. Però has d'anar tu a buscar-los amb ells. Yeah. O sigui, la víctima no sap on acudir. La xarxa està formada per moltes persones. Mm. Moltes d'elles ni tan sols ens coneixem entre nosaltres. Vale? I cada cop que arriba un cas, cada una té la informació necessària per ajudar-la. Perquè és l'única forma de que puguem, diguem-ne, mantenir les mínimes filtracions possibles del que estem fent, perquè torno a repetir que és un delicte és pura protecció. En alguns dels casos. Sí, sí. És pura protecció contra nosaltres, cadascú sap només allò que ha de fer. Informar i acompanyar a les dones que volen avortar a Barcelona, on sigui, és il·legal. I, de fet, per això jo no dono la cara. A mi no em fa cap por i a més, sé que el que està fent la xarxa està bé i és necessari, però bueno, les represàlies que pot tenir després acompanyar a una dona que necessita ajuda, pues, són les que són, saps? Ningú es mulla a sortir a dir res. Tothom té por de perdre la seva feina, tothom perdre la seva estabilitat, tothom té perdre, llavors públicament ningú ajuda i Andorra és un país de boca a boca. Però el que no pots fer és deixar aquestes dones com estan. O sigui, podem estar lluitant que l'abort sigui legal, però sobretot és que mentrestant i mentre passem amb aquesta discussió, hi ha un munt de dones que necessiten l'ajuda. Jesús no condemna mai ningú. A l'adúltera, ves, en pau, camina, no pequis més. Això sí que ho tinc clar. Escolta la gent. I escolta la gent que s'ofereix. I una dona que espera un crió que no el vol, està sofrint. Escolta-la. Ajuda a discernir. I aquella muntanya tan alta, que no sigui tan alta. I després respecta la consciència. Jo he intentat sempre aquest respecte. Ajudar la gent, ajudar-los, donar-los la mà, i després, doncs, no puc posar a la seva consciència. No soc ningú per posar-me la consciència de la gent. I la gent gran, la gent gran del país, doncs estan molt gelosos de que Andorra tingui els dos coprínceps. Saben que Andorra és molt feble i amb els dos coprínceps ha aguantat aquests 700 i pico d'anys. I la gent gran del poble és molt gelosa d'això. I quan parlen d'aquest tema, fins i tot la gent gran a vegades se'n mig enfaden dient qui són aquests que ens defensen això. I tenen una mica de por, que fàcilment no costa res de destruir una cosa, però després tornar-la a bastir costa una miqueta més. Estem posant en marxa un servei integral a la salut sexual i reproductiva de la dona. Volem crear un espai físic portat per una llevadora o una infermera especialista en salut sexual i reproductiva que el que busque és la llibertat per vindre de forma confidencial, gratuïta i lliure en qualsevol moment a fer qualsevol demanda del tipus que sigui. Tot el que envolta, tota la perifèria d'una interrupció voluntària de l'embaràs, que és la decisió, l'acompanyament, la informació, tot això, aquest país ho don i ho ha donat sempre. Vull dir, la dona no ha estat mai desemparada i no ha estat mai desatesa. Llavors, que em diguis que hi ha noies que marxen fora i que després tenen por de tornar, és com, ostres, doncs no esteu o no ens expliquem bé nosaltres, els professionals de la salut, o realment no heu anat a buscar la informació on calia. Penso que si hagués vingut al centre de salut, hagués demanat hora amb una llevadora, hagués anat al seu ginecòleg, entenc que ningú l'hagués jutjat i, al contrari, li haguessin dit pues, molt bé, perquè aquí Andorra no es pot avortar, amb la qual cosa ho has fet molt bé, has anat fora del territori andorrà. El que entenc és que a partir d'ara, a partir del primer trimestre d'aquest any 2020, això ho intentarem evitar amb tot el que puguem. Per què? Pues perquè sempre estarem amb aquest servei
perdona, resposta a tot això i que elles tinguin la llibertat de poder vindre i no sentir-se mai jutjades, només faltaria. De fet, la dona té dret a fer el que vulgui i ningú som dignes de poder jutjar cap actuació de cap dona. Això a mi em sap molt greu, que aquesta situació que tenim en què hi ha un model institucional que fa que tinguem un codi penal que pot sancionar durament el fet de que es faci un avortament a Andorra o que s'indueixi, genera doncs, si vols, una certa dificultats o unes certes dubtes sobre quina és l'actitud que has de tenir quan et trobes en aquesta situació. Més, si en lloc de recórrer als serveis, a aquesta xarxa que he explicat, doncs vas aconsellar-te en un altre lloc, que també pot passar. Et fa por anar al sistema públic i t'aconselles en un altre lloc. Això pot passar, no? És per això que nosaltres també, sent conscients de que això pot passar i que segurament deu haver passat, volem millorar les coses. I és per això que creem aquest servei sobre la salut sexual i reproductiva de les dones. Per tant, jo crec que aquest és un pas endavant i és obvi que els passos endavant els fas perquè ets conscient d'una situació i d'un desgast d'una situació. I hem d'anar endavant. Com encaixaran aquest servei d'acompanyament a les dones per avortar amb la penalitat de l'avortament consentit i no consentit i amb no poder destinar els fons públics a finalitats prohibides per la llei? Nosaltres tenim la legislació que tenim. És a dir, no es pot pagar amb fons públics una finalitat que està prohibida per la llei. Això és elemental. És a dir, això és una hipocresia. Dedicar diners públics a acompanyar gent amb vulnerabilitat jo crec que no és delicte enlloc del món. Em dóna la sensació de que a vegades l'excessiu purisme va en contra de la resolució pràctica dels problemes de les persones, no? Llavors, si ens fem una emparada mental amb un excessiu purisme, podem deixar desateses les realitats quotidianes i diàries de persones que d'una manera més pragmàtica i més de sentit comú les coses es poden arribar a resoldre. Em sembla una mica curiós que un govern consideri una cosa com un delicte i que acompanyi la gent a fer com un delicte. Ho trobo curiós, a veure com ho faran. El fet que l'Estat pugui crear un sistema de protecció de totes les dones i assegurar i garantir que puguin anar a avortar és molt important, però no treu que continuem parlant d'un crim que està inscrit al Codi Penal. O sigui, mentre no es despenalitzi, sí que pot ser un pegat, per dir-ho d'una manera, però no soluciona el problema. Vull dir, continuarà havent les pors i la sensació de clandestinitat. C'est méprisant, c'est hypocrite, c'est immoral, même. Et moi, je trouve que c'est pas très sain. Voilà. Là aussi, le gouvernement andorran avait l'air de dire, bon, on fermera les yeux, on vous donnera de l'argent et vous irez faire ça ailleurs. Donc, je trouve ça... Je cherche les mots, mais tellement c'est un peu révulsant, quoi. Et puis c'est un peu méprisant aussi, hein. Et c'est vraiment renier le droit aux femmes d'avoir la maîtrise de leur corps. C'est vraiment les infantiliser. Enfin, je trouve que c'est malsain ce qui a été proposé. És que malauradament no es pot fer, no es pot avortar aquí a Andorra. El nostre marc legal no ens ho permet. Tant de bo. Demà passat o en un curt termini això es pogués fer. Però tenim una llei i és amb la que ens hem de basar. Nosaltres no podem anar en contra de la llei. I dins del territori andorrà, la llei ens diu que l'acte de l'avort no està permès. A partir d'aquí, no podem fer res més. És una primera solució, una primera solució a un problema latent, un problema que existeix, un problema que ningú podria dir aquí al país que realment aquí a Andorra no ho tenim. Sí, ho tenim, ho reconeixem i ens posem del costat aquestes persones. Realment, davant la nostra normativa, la nostra Constitució, actualment no podem anar més enllà? Doncs no podem anar més enllà. Però nosaltres és una qüestió de valentia política i sí que és veritat. Valentia dius, o irresponsabilitat política, bueno, Judit, depèn de com dius, es miri. Tu dius, quina cobertura ens dona el nostre sistema institucional, en aquest cas el nostre sistema sanitari,
en el cas de que jo com a dona porti, estigui embarassada d'un fetus que no sigui mai viable, que el metge em contesti que tinc que deixar fer la natura, a mi em sembla molt agressiu. Me'n tinc que anar perquè el meu país és il·legal, que jo crec que aquí està el matís, perquè això estigmatitza. Jo no... I la gent no s'atreveix a parlar dones, altament. Quantes dones s'han denunciat? Quantes dones, quantes denúncies hi han hagut davant de la batllia? Cap. Jo tinc filles, tu tens filles, sí. Jo no sé si són nens sí. O nenes. Nens. Però no jo me plantejo una violació de la meva filla i que tingui que anar a buscar un pare en un altre estat perquè el meu país no reconeix que això és un acte que no tindria que tenir cap tipus de conseqüència no, en la vida de la meva filla, no podem negar, Judit. A mi em sembla, Mònica, amb tots els meus respectes són opcions. Som un país de 70.000 habitants. No podem negar que tantes altres qüestions, per discreció, s'acaben fent fora d'Andorra. Si per pagar una interrupció de l'embaràs... No pots pagar el lloguer d'aquest mes? No pots pagar el lloguer d'aquest mes del pis. L'Estat t'ajudarà a pagar el lloguer d'aquest mes del pis. Però jo ja he de... És a dir, estem d'acord que he de desembolsar el cost de l'avort defensiu, no? Clar que sí. Vale. Clar que estem d'acord, Judit. L'Estat respon amb totes les necessitats que aquesta persona tingués, ja siguin psicològiques o mèdiques. El que passa és que la interrupció de l'embaràs no es pot fer a Andorra, no està cobert tampoc. Per defensar l'esmena a la totalitat formulada pel molt il·lustre senyor Pere López de Gas, president del Parlament. Les vegades que hem portat al ple el debat doncs, la despenalització de l'avortament, els partits de dretes ho han tombat, ha quedat rebutjat. D'alguna manera, de manera directa, s'excusen amb la figura del copríncep per evitar enfrontar-se davant dels ciutadans, explicant quin és el seu veritable posicionament o, com a mínim, quines són les divergències que en el si d'aquests partits existeixen sobre aquesta qüestió. Ens hem homologat molt en temes econòmics, financers, l'àmbit d'intercanvi d'informació, aspectes fiscals i de més, i en canvi no hem avançat gens, fins i tot hem reculat en tots els aspectes socials i en tots els aspectes laborals. I en la matèria de qüestions personals doncs, hi ha moltíssimes qüestions que estan pendents de resoldre. L'accés a la nacionalitat, la doble nacionalitat, la participació dels residents al nostre país, la integració de la immigració... En aquest país viuen 75.000 persones, però només tenen dret a vot 27.000 d'aquestes persones. I potser també val la pena fer un recordatori. Hi ha un partit que tradicionalment sempre ha estat a favor de l'avortament, que és el Partit Socialdemòcrata. El Partit Socialdemòcrata, el 2009 i 2010, va guanyar unes eleccions, va tenir la possibilitat de governar, ho portaven al programa electoral d'avançar en la temàtica de l'avortament i no ho van fer. Perquè un, quan té la responsabilitat de govern, és quan ha de jugar els compromisos, ha de fer política realista. Canviar de model institucional ara representaria bloquejar el país durant els propers 4 anys, com a mínim. Això vol dir que durant 4 anys la nostra posició, per exemple, amb la Unió Europea no es podria bellugar. Doncs, de fet, la Unió Europea mai ens ha posat sobre la taula l'element de l'avortament com un element de negociació i, de fet, el propi acord d'associació el que preveu doncs, amb la lliure circulació de persones és que puguin gaudir dels serveis o de l'atenció, sigui mèdica, sigui altres tipus d'atenció, en els diferents estats membres. Per exemple, els veïns de la Seu d'Urgell, tot i ser doncs, una ciutat de Catalunya, els que tenen dificultats amb els ronyons i necessiten diàlisi, doncs venen a l'Hospital d'Andorra. I és aquest tipus d'interaccions que són habituals i que, de fet, crec que són enriquidores per tots. És una oportunitat única, on ens juguem el futur d'Andorra en els propers 20 anys de ben segur. Ara no és el moment de bloquejar el país. Jo em quedo embarassada amb 18 anys. Al ser il·legal l'avortament en qualsevol supòsit d'aquest país, no tenia els medis econòmics ni familiars per poder traslladar-me fora i interrompre l'embaràs, decideixo quedar-me'l, tirar endavant amb l'embaràs. Fins que arriba el punt de començar a perdre sang, em trobo malament, clar, de l'espant, anem a urgències. Em fan les proves i em diu el ginecòleg de guàrdia. No, passa això, no t'espantis que és normal amb el diagnòstic que tens. Clar, jo em dic, com que quin diagnòstic? No està bé, dic, sí que no està bé, que estic perdent sang. I em diu, no, que no està bé, que té una malformació. Què? La malformació en si, que és la macrocefàlia,
que té un cap, que tenia cap de 9 mesos, quan només estava de 5 mesos. A més, per complementar, tenia el síndrome de Dandy Walker. Vol dir que naixeria vegetal, potser no parlaria, potser seria cega, màxim, cuidant-la molt 2 anys de vida, a més de patir. La ginecòloga preferia que jo parissi un ésser viu però vegetal i que jo morissi durant el part de que avortar. A més d'haver assumit de la meva butxaca gràcies a ajudes familiars, tot el que és el procés de desplaçament, el que és l'intervenció, el que són les visites i gastos mèdics a Barcelona, la ginecòloga decideix denunciar-me per, com es diu aquí a Andorra, interrupció d'una vida. Quan l'única cosa que he fet és salvar-me, salvar la meva vida. Si ens trobem amb una pacient que està amb una complicació greu de l'embaràs i que en aquell moment això corre perill per la seva vida, es pot actuar i aquí no hi ha cap supòsit il·lícit per part del Codi Penal. Sempre prevaleix la vida de la mare sobre la vida del fetus, en aquest cas. Per tant, això té que quedar clar i transparent. Un metge té que donar informació del que té la pacient. Tu no pots evitar dir-li a la malalta el que té i el que porta dintre. Això sí que és una falta professional gravíssima. A Andorra no ho permetem, això. Si s'ha donat i no n'hem tingut informació, doncs, miri, no tindria que haver passat. Però si nosaltres tinguéssim informació de que algú amaga la realitat per no... Escolti, això és punible, sancionable des d'un punt de vista deontològic al Col·legi de Metges i potser podríem anar més enllà. La decisió d'avortar, aquesta decisió, és una decisió ja traumàtica. Òbviament, si a casa et diuen que això està prohibit, doncs encara et genera més dificultats. Estic d'acord amb això. Però sí que hem de mantenir aquest equilibri de vetllar pels drets de la dona i, alhora, vetllar per la nostra figura institucional amb els dos coprínceps, que és la que ens permet, perdurant el temps, mantenir la nostra sobirania i independència i ajudar-nos en moments tan delicats com pot ser ara que estem negociant l'acord d'associació amb la Unió Europea. Vostè creu que el 39 no haguéssim acabat formant part de l'estat espanyol? Per tant, això ho tenim que tenir molt clar. Hem de ser molt curosos a l'hora de posar en una situació de fragilitat el nostre estat. I no ho volem pas. Hay que evitar este sufrimiento en las mujeres. No hay por qué. O sea, vivimos en una época donde ya médicamente se ha resuelto este asunto. O sea, en verdad hay formas muy razonables de interrumpir un embarazo. Y hacia eso hay que ir, ¿no? Hay que evitar, ¿no?, que algo que está en las manos del Estado de resolverlo, que produzca sufrimiento en las mujeres. Creo que ese es el tema. Entonces, terminemos con este sufrimiento. Seguim amagant. Seguim amagant coses que no s'han d'amagar. Llavors, mentre això sigui així, seguirà sent un tema tabú, ens seguirem sentint com a delinqüents i com a homicides. Però és que, clar, dic homicides i és de... És que no m'entra el cap. No m'entra el cap. Durant molts anys hem sigut un país bàsicament opac, molt tancat, on no hi havia opinió pública formada, on no hi havia debat públic. El tema de l'avortament està passant una mica el mateix. D'una cosa que era amagada, o entre cometes, o tolerada, o no se sabia ben bé com quedava, i més o menys hi havia solucions pràctiques, ara ha arribat el moment en què posar el cap sota l'ala ja no és interessant. Dir que l'avortament és un problema que afecta només amb una part molt petita de la població és fals, perquè les dades arreu del món ens estan dient que una de cada tres dones ha de recórrer al llarg de la seva vida almenys una vegada a avortar. Això és com si treus d'un armari una relíquia, una verge, una d'això, plena de naftalina, perquè fa 700 anys que està allà dintre. Diu, i al moment de traer-la, se't pot esmicolar o se't pot escapar dels dits. Diu, vigileu amb la relíquia, que no es faci malbé al moment de fer aquesta transició. És a dir, la visió històrica de la pervivència d'Andorra està lligada a la figura dels coprínceps. Si toqueu això... Andorra és un poble vell, vell en el sentit que ve de molt lluny.
I normalment, en la seva història, normalment, quan veuen que algú apreté, solen rebutjar. És a dir, l'Andorrà rebutja reformes si creu que són imposades. Les ha de pair. I això vol dir temps. El dia que em mori, abans de morir, que em portin a Andorra. Allí les coses arriben 20 anys més tard. No tenim llibertat, no tenim sobirania nacional. Aquest coprincipat, realment la gent jove ja no l'entén. Hi ha molta gent jove que diu fora el coprincipat. No ens interessen ja els vostres rotllos caciquistes. El que volem són els nostres drets socials. Vivim entre quatre parets, que són aquestes muntanyes que crec que moltes vegades ens impedeix pensar, no? Darrere d'aquestes muntanyes, darrere de la frontera, hi ha una vida en la qual les persones avorten, les dones avorten i tenen la llibertat i el dret a avortar, no? Però perquè hi ha hagut una conscienciació, no? Un dia es van despertar i van dir, podem avortar. No, hi ha hagut una lluita. I crec que aquesta lluita també s'ha de fer aquí a Andorra. La gent de la meva edat sap perfectament per què no es pot avortar a Andorra, perquè és il·legal per culpa del Joan Enric Vives, el bisbe d'Urgell. És a dir, aquest home no té dret a decidir sobre el meu cos, no té dret a decidir si jo vull tenir un fill o no. I els adolescents aquí d'Andorra, just ahir, vam tenir un debat a classe i vam estar parlant sobre què l'hauríem de fer fora. Sí, la majoria dels alumnes de la meva classe, un 80%, pensava que aquest home no pintava res aquí, que havia d'estar fora i que no té cap tipus de dret, que fora rosaris dels nostres ovaris.